L'alegria, l'esperança en aquest moment, esperança continguda però esperança en definitiva, de la ciutat de Girona i dels seguidors del Girona, que dissabte juga el partit més important de la seva història, perquè el Girona és a només 90 minuts de pujar a primera divisió, una fita però que no serà gens fàcil. Sergi Cebrián, des de Montilivi, l'estadi del Girona, perquè el Girona ahir va perdre el partit d'anada en aquest estadi des d'on tu ara informes, i ara tot dependrà del que li passi dissabte en el camp de l'Almeria, que va ser qui li va fer un gol. El que passa que l'esperança és el darrer que es perd, i haver perdut a casa per només un gol manté encara unes certes dosis d'això, d'esperança, no? Bona nit, Josep. Doncs sí, manté dosis d'esperança i d'optimisme, perquè els aficionats del Girona estan vivint, de fet, en un núvol aquesta temporada. L'any passat estaven lluitant per no baixar a la segona divisió B i aquest any estan lluitant per pujar a primera divisió. Per tant, els seguidors estan entusiasmats, molt motivats per aconseguir aquesta remuntada al camp de l'Almeria, que, com tu deies, van perdre ahir aquest estadi, precisament, que ara el veieu totalment buit, però ahir estava ple a vessar. Estava més de 9.000 aficionats animant el Girona amb banderes, bufandes, van estar cridant tot el partit. I, de fet, avui encara tenen ganes d'animar el dissabte, perquè hem pogut veure com molts aficionats venien a comprar entrades. El club té 570 entrades a la venda per viatjar cap a Almeria. D'aquestes 570, 400 formaven part d'un pack de viatge amb l'AVE i l'entrada per 30 euros. I aquest preu tan assequible, viatge per 30 euros, ha fet que s'esgotessin a primera hora del matí. Ara només queden una cinquantena d'entrades que serien per viatjar amb autobús, però clar, de Girona a Almeria amb autobús són 12 hores de viatge i hi ha molts aficionats que s'ho pensen una mica. Tot i això, hem parlat amb molts aficionats que diuen que aniran, passi el que passi, peti qui peti, a Almeria a animar el Girona, ja que aquesta temporada, encara que no acabin pujant, per ells ha estat una temporada espectacular, una temporada molt motivadora i que encara confien en aquesta remuntada. Ahir van perdre, com deia, 0-1 al camp de l'Almeria i, de fet, l'Almeria és un dels pocs equips que ha guanyat 2 partits contra el Girona aquesta temporada. Fa poques setmanes el Girona va perdre al camp d'Almeria per 2-1 i, tot i així, confien en la remuntada dels aficionats, que hem pogut parlar amb alguns d'ells mentre compraven aquestes entrades, i ells confien en la remuntada. No vol dir que perquè perdem un partit ja se'n vagi tot. Hem d'anar allà a lluitar i demostrar-los que som capaços, que no s'ha acabat, això. Ja veieu, si anem a primera, a la Champions. Podem remuntar a Almeria, i per això vam anar-hi. No en queda molt tren, irem amb autocar. I si no, a peu. Irem a Almeria. No en queda cap ni una. A l'AVE m'han dit que s'havia votat en 3 hores. El que no estic d'acord és la gent que potser estigui amb el pensament de que aquest últim partit que ens queda, que ja no hi ha res a fer. Jo amb el Girona i com molts dels meus companys fins a la final, passi el que passi. Amb el Girona fins al final, passi el que passi, diuen aquests ciutadans que, en fi, el darrer que pensen perdre, i diu molt a favor seu, és l'esperança. Recordem, Sergi, que el president del Girona, el senyor Joaquim Boades, serà en directe en aquest programa d'aquí a aproximadament 3/4 d'hora, o mitja hora, millor dit, en els temps d'esports, avui compartit amb Jordi Costa, amb Josep Maria Minguella i, òbviament, amb en Darío Porres. Alguna cosa més, Sergi, des de Girona? No, afegir que la ciutat, les comarques del voltant, viuen amb molta passió aquest partit, i la veritat és que arribar fins a aquest punt de poder pujar a primera divisió per ells ja és tot un premi, i si a sobre el dissabte a les 8 del vespre poden aconseguir aquesta remuntada, jo crec que ja la ciutat aquesta viurà una festa durant tota la temporada vinent a primera divisió. Esperem que així sigui. Gràcies, Sergi Cebrián, en directe des de Girona, el mateix dia que hi ha hagut una tercera entrega del judici cas Bretón. Marc. I d'agarrar-se i d'agafar-se la vida. Si em permets, el Sergi Cebrián està just a les instal·lacions del Camp Nou per retransmetre d'aquí uns instants, a 8:45, que comenci la roda de premsa, que és el que ens diran Sandro Rossell i Andoni Zubizarreta. Sergi, bona nit. Bona nit, Josep. Doncs sí, estem a la sala de premsa, on, com podeu veure darrere meu, tots els fotògrafs, periodistes, càmeres han pres posicions, perquè d'aquí pocs minuts entraran el president Sandro Rossell, el director esportiu Andoni Zubizarreta, per finalment explicar què passa amb Tito Vilanova. Ja estàveu explicant que sembla que se li ha reproduït de nou aquest tumor a la glàndula paròtida, però ara falta la versió oficial, la versió del president, del director esportiu, on ens explicaran exactament què passa i quin serà el futur del Barça ara mateix, perquè també s'especulen sobre possibles noms per substituir Tito Vilanova durant aquests mesos que estarà recuperant-se, o potser definitivament durant tota la temporada. Veurem què ens expliquen, però aquí a la sala de premsa hi ha molta expectació, com podeu veure, molts mitjans esperant per saber què passa exactament amb Tito Vilanova. Josep. Doncs en el moment en què facin la seva aparició,
tant el director tècnic com també el president del Barça, ho comuniques ràpidament a 8:15 i connectarem amb aquesta sala de premsa per conèixer les seves paraules. Et sorprèn la situació, Anton?